Hola, què tal? Soc la Núria de la màgia dels llibres i avui us porto un vídeo completament diferent al que he fet fins ara. Acabo de rebre aquest paquet que esperava moltes ganes, ha vingut amb un dia de retras i ja estava una mica dels nervis perquè... bueno, perquè sóc així d'impacient, sincera i senzillament. Aviam, a dintre tenen que haver-hi 4 llibres molt diferents del que jo acostumo a comprar, molt diferents de tot el que m'heu vist fins ara, però que tenim... que són llibres que esperava moltes ganes, unes edicions que vaig creure que eren molt maques, ara veurem si són tan maques com em van semblar. I, bueno, ja dic que és la primera vegada que faig una cosa així, normalment us els ensenyo quan ja els tinc a casa. D'aquesta manera ens estalviarem que surtin en el book haul i fer-lo a terra com el faig sempre. Vale, sempre venen com molt ben empaquetats. I voilà, els aniré traient perquè l'espai que tinc ja veieu que és minúscul. El primer és d'Arthur Conan Doyle, Estudi en Escarlata, publicat per Aliança Editorial i amb aquesta portada tan xula. Aquest llibre me'l compro per un repte lector d'aquest any, el repte victorià. És un dels llibres que entren en una de les premisses. No l'havia llegit encara. Reconec que he llegit poc Conan Doyle, l'he llegit sí, però poc, molt menys del que jo voldria. I al veure que dintre del repte m'entrava precisament aquest, que no l'havia llegit, doncs vaig decidir que era el moment, vaig trobar aquesta edició d'Aliança, que em va semblar força xula, i a veure si us la puc ensenyar una miqueta més. I bé, la vaig agafar. Això és un dels 4... que vull deixar un per l'últim, perquè és el... bé, ja el veureu. El segon és, també pel mateix repte, és aquest que és, aviam, El fantasma de Canterville i altres contes, de l'Oscar Wilde. També m'entrava en una de les premisses. I El fantasma de Canterville sí que l'he llegit, però tinc una edició molt lletja, molt vella, però a més no és que sigui antiga, és que és lletja. I també vaig trobar aquesta, també és d'Aliança, i també em va semblar molt xula i vaig decidir que també era hora de renovar el llibre. I aquest ha sigut un caprici. També, quan vaig veure aquesta edició d'Aliança, d'un dels meus contes preferits, Mary Poppins i Vuelve Mary Poppins, no em vaig poder estar. De veritat, no em vaig poder estar. Això ja dic, ha sigut un caprici, però un caprici dels grossos, però és que, a més, ve il·lustrat. I, bueno, em va semblar que era molt maco, no tenia la Mary Poppins, ni de petita, no he tingut mai el conte de la Mary Poppins, he vist la pel·lícula infinitat de vegades, però el conte no l'he llegit mai. I bé, a la meva edat crec que ja anava sent hora de poder llegir la Mary Poppins. I, per últim, aquest també ha sigut un caprici, però aquest ja entendreu, el caprici. Aviam. A veure si ho puc treure tot i us el puc ensenyar bé. Víctor Hugo. He llegit també molt poquet de Víctor Hugo, crec que només he llegit Els Miserables de Víctor Hugo, i aquesta vegada no me n'he pogut estar de fer-me amb Nostra Senyora de París, una edició il·lustrada que he vist a molts canals de YouTube, a moltes comptes d'Instagram, i bueno, tenia moltes ganes de llegir-lo, sóc sincera. Em podia haver quedat l'edició més senzilla, de butxaca, molt més petita, molt més econòmica, però em va fer molta il·lusió aquesta. Va fer molta il·lusió aquesta il·lustrada perquè és un llibre que, ja dic, no... mireu quina portada més xula. Jo no l'he llegit mai, però recordo que quan jo era petita i anava al parc, era el llibre que la meva mare sempre duia a la bossa. Aquest, i quan va acabar aquest, va continuar amb Els Miserables. Els Miserables jo sí que l'he llegit, però aquest, malauradament, es va perdre en un incendi que va haver-hi a casa dels meus pares i es va perdre el llibre. I, bueno, no... per circumstàncies mai m'havia donat per fer-me amb un altre exemplar. I quan hi he anat veient aquest il·lustrat, que a més és com molt maco,
És una edició molt cuidada i molt ben feta d'Aliança. Vaig decidir que era el moment de posar-m'hi. No sé quan el llegiré, perquè ja veieu que el llibre de petitet no té res i tinc moltes novetats pendents de lectura, masses, però és que té quasi 700 pàgines, però sé que el llegiré. Que el comenci demà i l'acabi d'aquí un any? Pot ser perquè no tinc cap pressa en llegir-lo i el puc anar alternant amb lectures que em corrin més pressa o que tinguin prioritat o... Bueno, és igual. Que el llegiré sí. Quan? No ho sé. Quant de temps em durarà? Suposo que una eternitat, però m'és igual. De moment estic esperant que ja les ensenyaré, unes fundes que m'he comprat molt maques amb una compte d'aquí Instagram, que quan les tingui a casa ja us les ensenyaré i us diré quina compte és perquè veieu com treballa. I així que la tingui el forraré, perquè no vull que se'm faci malbé la coberta, i és que la sobrecoberta m'agrada molt i no vull que se m'espatlli, i aleshores el començaré a llegir amb tota la calma i la paciència del món. Bé, doncs ja veieu que són llibres que s'escapen bastant a el que jo estic acostumada a ensenyar-vos. Aquests dos, ja dic, han sigut un caprici, però bueno, un caprici de llibres crec que és assumible. I aquests dos han sigut per un repte lector, però a més són dos llibres que, ja dic, per circumstàncies no... Aquest sí que l'havia llegit, però tinc una edició molt... molt lletja, ja ho he dit abans. No és que sigui antiga, que això per mi és el de menys, és que és lletja. I Conan Doyle, a l'estudi d'unes carretes que no l'havia ni llegit. Bé, doncs fins aquí aquest vídeo per ensenyar-vos aquestes quatre novetats per mi que acaben d'arribar a casa. Moltes gràcies i fins la propera.